Matrix s'ha tornat. Visites, joder. Molt bones, nois. Us esteu preguntant per què ara este gay torna a fer vídeos? Pues bastant fàcil. Perquè Arnau Gangsta, el meu company, seguiu-lo a Twitter, Instagram i YouTube. I a Facebook també. Sí, joder. Pues m'ha animat a fer vídeos perquè jo, com podíeu veure, si sou sub d'Arnau Gangsta, d'aquí sub, he fet bastants vídeos amb ell, i pues sempre m'ha animat a fer vídeos i eso, i pues al final he dit, va, torno a començar, joder, me cago en Déu. Sóc un puto noob. No serà culpa meva. Si caus hi haurà més visites. Jo me'n recordo quan el pis ja la primera vegada. Aquí? Avui. No. Quan era petit, érem amb uns petits. Anava per aquí dalt perquè era subnormal. I pues que vaig fer això. Sí, se m'ha trencat. Mira, nois, ahir tenim una arribada. És el nostre destí. I després... no sé, baixarem. Per aquí baixem, no? Sí, joder. Com este. Com que? Mira, Ara Matrix. vols baixar aquí, no te jode? Sí. Vols veure com baixes? No faig això, loco! Pues, camí de la hiena. Incredible. What the fuck? Una bella gangsta. Mira, això és el perill d'aquestes muntanyes. Nosaltres som estos payos. Jo sóc este perquè sóc més lento que Arnau. És la càmera. I això és T-Society. Welcome to my hometown, bitches. Yo, Wifi. let's go to the... Candy shop. No facis música copyright. Va, si arribem a 15 likes anem a aquelles muntanyes. Epic vistes, very well. Mira quines vistes. També són vistes, loco. No, fumes massa. Puto sol, loco.
Perquè arribi a baix hauria pogut portar la motxilla si faig deures. La pena. Segon cop que gravo aquí. Like i sub. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu like i sub. Jo amb la meva bandera aquí. És que l'he pujat. Yeah. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not a though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy, but my daddy a Negro. Half-breed motherfucker.